I a les Franqueses, l'Ajuntament està millorant la seguretat en 15 passos de vianants del municipi. Un d'ells, aquest que ara veuran en imatges, al polígon de Llerona. Per fer-ho, està instal·lant un sistema d'il·luminació intel·ligent que compta amb un detector de presència. Quan un vianant s'acosta al pas per creuar la via, aquest detector fa que augmenti la intensitat lumínica i, per tant, l'espai estigui més il·luminat. S'han col·locat fanals a banda i banda del pas que estan comunicats per actuar en conjunt i també incorporen una corona ambra intermitent d'advertència. Aquesta acció, que s'ha dut a terme en els 5 pobles de les Franqueses, permetrà que els vianants puguin creuar la carretera amb més seguretat.